Ple absolut al Teatre Auditori de Granollers per assistir al concert d'homenatge als presos i exiliats catalans. La màxima autoritat present a l'acte ha estat el conseller de Treball, el granollerí Shakir El Homrani, a banda de comptar amb diputats de diferents formacions independentistes al Parlament. També s'hi ha pogut veure el vicepresident d'Òmnium i una desena dels familiars dels presos i exiliats, els autèntics protagonistes, ja que els fons recollits amb el concert es destinen a la seva associació. És reivindicació que cal. Sí, sí, és molt important. I a més que ho agraïm moltíssim, perquè és la manera de mostrar la solidaritat i mostrar una mica la indignació amb la situació. I és un acte d'homenatge amb ells. Segon, és un acte, diguéssim, per recollir fons per a les seves famílies que estan patint doncs, aquesta situació. I tercer, i molt important, és per mantenir la mobilització del país. L'espectacle ha comptat amb diferents formacions musicals de la comarca, presentades pel conegut ballesat Tortell Poltrona, molt implicat en la defensa dels drets humans. Tot suport és poc. I a més, per mi és una cosa molt clara. Després d'anys i panys de que a nivell amb guerres molt cruentes, i que encara passen avui en dia, però vam aconseguir fer una cosa tan important com són els drets humans, no respectar els drets humans és perdre la humanitat. Evidentment tothom ha vingut voluntàriament, vull dir, en el moment que s'ha fet una crida, doncs la gent ha vingut a apuntar-se ràpidament. En dues setmanes ja teníem un cor de 122 persones, teníem 30 i pico de músics que ens van dir que sí. L'espectacle ha estat presidit en tot moment per 16 imatges dels presos i exiliats.